Hola, soy José María Candela, conservador del Etnomuseo Valencià de Etnología y cocomisari de la exposición Prietas las filas, vida cotidiana y franquisme. En estos momentos estem preparant la itinerància de la exposición que es trasllada des de les sales d'exposicions temporals del nostre museu, on va tindre un gran èxit de públic en el seu moment, cap als diferents municipis del territori valencià. Una exposició que aborda a través dels objectes de la vida quotidiana tots els mecanismes d'adoctrinament, de censura, de propaganda i també de repressió que el règim va posar en marxa durant els quasi 40 anys de la seva presència en aquest país. Lemes, símbols i principis del moviment, com ara el jou i les fletxes, l'àguila de Sant Joan, el plus ultra o la mateixa efígie del dictador, van estar presents en tot tipus de documents oficials, com ara els cartells, els segells, monedes, la premsa, etc. I tot això va afavorir que la majoria de la població d'aquest país assumira i interioritzara els valors, la ideologia i els principis del règim de Franco. La qual cosa explica que avui, quasi 45 anys després de la mort del dictador, una part de la població del nostre país encara enyore eixa època de la història recent d'Espanya.